L'única cosa que estem tocant de 60 planes és una minúcia de modificació. Per què debatre-ho? Si és una modificació molt petita no cal debatre-ho. Ja imposeu vosaltres la vostra agenda, que és com ha dit. Bé, nosaltres estem en desacord en aquest punt. Jo vam esmentar també comissions informatives. Des d'aquest grup municipal tampoc veiem bé el fet de realitzar les comissions informatives a distància, perquè creiem que també es demostra que no hi ha un espai real de debat a les comissions informatives, hi ha dos intervencions, es vol anar ràpid, no hi ha més espai de debat. De fet, tampoc no ens estranya que la vulgueu fer de forma telemàtica, perquè també creiem que aquest espai per vosaltres és un tràmit únicament. A l'altre punt, que és el tema de la convocatòria i per tant el termini de la documentació, en el qual l'oposició pot estudiar, treballar i després a comissions en teoria portar un posicionament i a partir d'aquí debatre amb l'equip de govern, primer que no s'ha parlat. Es va presentar comissions informatives i directament ni s'ha arribat a parlar, i entenem que qualsevol modificació del ROM ha de tenir una negociació darrere, tal com l'alcalde acaba de comentar, que si no hi ha temps o no hi acaba d'haver consens es pot quedar un punt pel ple del mes següent. Doncs és exactament el que demanem per aquest punt, doncs que es faci una junta de portaveus o que es faci un grup de treball de seguiment per la modificació completa del ROM, perquè hi havia altres temes que també es volien fer, en comptes de fer modificacions micro. El ROM sí que va ser objecte de tots els grups municipals en l'anterior legislatura. Va ser un treball molt llarg, de molts mesos, i de consensuar un document que gairebé té 60 planes, i per tant doncs, va haver un consens en aquest sentit. L'única cosa que estem tocant de 60 planes és un punt d'un articulat en el qual reduint els terminis precisament perquè no passin les coses que ha comentat l'alcalde, és a dir, que no hi hagi partits que no vulguin participar senzillament perquè la naturalesa del punt és com a urgent. Al final és una minúcia de modificació la qual s'agafen aquests argumentaris que han manifestat per votar en contra. Hem de negociar? Home, per què hem de negociar? Clar, perquè amb el vostre esperit transparent i de participació ciutadana i de participació amb la resta de grups municipals, per què debatre-ho? Si és una modificació molt petita no cal debatre-ho. Ja imposeu vosaltres la vostra agenda, que és com ha dit. Ja la imposaré, és exactament el que feu, imposar. Negociar, simplement, és el que us estem demanant. Que allò que va ser fruit de la negociació i del treball conjunt de diferents grups municipals, quan s'hagi de modificar, també parteixi del mateix. Primerament, amb el tema del ROM, nosaltres estàvem totalment en desacord, ja sigui amb les sessions a distància de les comissions informatives i també de la sorpresa que ens ha vingut a l'últim moment d'acotar el termini de convocatòria de les comissions informatives i també, per tant, a la documentació que ens aporta a l'oposició, i creiem que això el que minva és la nostra capacitat de fiscalització davant de l'acció de govern. I el tema de les sessions virtuals, nosaltres no apostem per això com a norma, sí que creiem que és una bona opció en casos puntuals d'emergència, de situacions en les que algú no pugui assistir per qualsevol de les coses, però no creiem que sigui la forma, el mètode de treballar, més que res perquè creiem que és un espai de debat i que és l'únic espai de debat real que tenim al mes, i per tant que després es desenvolupa amb el ple amb els nostres posicionaments públics, i creiem que és un espai molt important que a dia d'avui només serveix per ratificar les accions del govern.